Mazzoni serà un dels caps de cartell de la nova temporada de concerts de la Sala 9BU de Granollers. El grup de l'Empordà compartirà escenari el 15 de febrer amb un altre reconegut nom del panorama musical, el Petit de Calaril. Els dos presentaran els seus últims treballs a Granollers, on acostumen a omplir sempre que visiten la ciutat. Una altra data assenyalada serà el 14 de març amb els madrilenys Tundra, una banda de rock instrumental que ha participat en alguns dels festivals de més renom com el Primavera Sound o el Festival de Benicàssim. Una proposta molt especial, sabem que té un públic molt selecte i a més costa molt de veure'ls, fa molt temps que no venien i que puguin venir a Granollers, són grups que normalment toquen a Barcelona, amb sales com molt consolidades i que els haguem pogut portar, penso que és una oportunitat perquè la gent de la comarca, sobretot, pugui venir i gaudir de Tundra, que ja et dic que és un grup que no és fàcil de veure'ls. El 22 de febrer, la Sala 9BU acollirà la nit de Carnaval amb una banda tribut al grup Obrim Pas i el 28 de març tocarà una de les referències de la música als Països Catalans, els Itaca Band. La temporada culminarà l'estiu i servirà per veure també gèneres i cares que encara no s'havien vist a la Sala Granollerina. Per primera vegada fem flamenc, que de moment encara tampoc l'havíem fet, amb les Migues, que pensem que és un concert que també pot funcionar molt bé i ens pot portar gent que normalment potser no ha vingut a la sala. Tenim el Joan Garriga, per fi, amb el nou disc, que també ens fa especial il·lusió que vengui gent de la comarca, amb projectes que ja estan també consolidats. I què més, no em vull oblidar del Fempop, que és una programació que vam engegar l'any passat per reivindicar el paper de la dona en el món de la música. Són tres concerts amb llocs especials a la fàbrica. Va funcionar molt bé i els tornem a tenir el dia 6 de març, en tornar al Dia de la Dona. La programació de la 9BU també inclourà dues propostes familiars, una escola de rock i el Festival Minibit. Totes les entrades ja estan a la venda a la web de Rock Umbert.